Senyor Pere Navarro, bon dia. Hola, bon dia. Uh, la seva proposta de reforma federal, mutació constitucional, disposicions addicionals. Ahir l'exministre socialista Sebastián diluint totes les comunitats, menys Catalunya, Euskadi i, i Galícia. S'ha obert el mercat de primavera de propostes per fer que la majoria parlamentària que vol fer una consulta desisteixi, senyor Navarro? S'ha obert el debat sobre diferents models. El que em sembla bastant increïble és que hi hagi idees, hi hagi propostes. De fet, nosaltres vam començar amb una reforma de la Constitució, el que em sembla increïble és que hi hagi tantes propostes sobre la taula, però no hi hagi una taula on discutir-les. Això és el que sembla increïble. Quan el debat territorial, de model territorial, de demandes des de Catalunya, quan eh, hi ha tantes fórmules com vostè ha enumerat i, i altres... No, per posar només les que hem conegut les últimes hores. Sí, sí, sí. Eh? quan hi ha tantes fórmules... Quan ha tantes sí, però fórmules. han arribat totes just... No li, no li no, la... Just després del debat del, del, dia, del, del dimarts. No, no, jo li recordo que ja fa un any i mig que jo vaig proposar una reforma de la Constitució. la, seva, la tinc aquí. Per l'última vegada que va ser vostè aquí, senyor Des, Navarro, en vam tenir una discussió sobre Granada però i me l'he imprès. Jo li estava, jo li estava dient que sembla increïble que quan hi ha tantes fórmules sobre la taula, la primera la nostra, però després hi han uh -huh. hi ha hagut més, que no hi hagi una taula on debatre-les. És increïble. I és increïble que quan els socialistes ven proposar que es creés una comissió dins de la Comissió Constitucional del Congrés, el Partit Popular votés en contra i Convergència i Unió, Esquerra Republicana i Iniciativa s'abstinguessin. Lo lògic seria buscar un lloc on poguéssim discutir totes aquestes fórmules. Ahir de moment es va discutir a peu dret els passadissos del Congrés. Taula no n'hi havia, però vam veure el senyor <coughs> Durant i el senyor Rubalcaba, allò fent i desfent camí, 35 minuts. Jo no diria que vagin a discutir, jo diria més aviat que van parlar, que van dialogar, sobre justament la necessitat del diàleg. Alfredo Pérez Rubalcaba i Durant Lleida són dues persones, jo ho conec bé, que estan preocupades justament perquè no existeixen aquests canals, aquestes, eh, aquests espais de debat, de debat absolutament lliure de qualsevol proposta. Estan preocupats, i jo també estic preocupat, i ahir realment doncs, van escenificar amb aquesta, amb aquesta llarga passejada, com vostè deia en el Congrés dels Diputats, van escenificar aquesta preocupació i van escenificar la eh, necessitat de que el senyor Rajoy i el senyor Mas, d'una vegada per totes, doncs, si es plau, parlin del que ens interessa a tots plegats, que és a buscar solucions als problemes que hi ha en aquest moment sobre la taula. I creu que el senyor Rubalcaba convencerà el senyor Rajoy de fer-ho? Jo espero que, espero que sí. El senyor, com, com, com el senyor, com ho farà? El senyor Rubalcaba, eh, evidentment, parlarà amb el senyor Rajoy, però crec que amb el senyor Rajoy hi hem de parlar amb moltes altres persones, i amb el senyor Mas també. El que no pot ser és que el senyor Mas digui no, no, és que jo estic disposat a parlar amb el senyor Rajoy, però de la consulta i que el senyor Rajoy digui, no, jo estic disposat a parlar amb el senyor Mas de tot menys a la consulta. Escolti, que són els presidents d'Espanya i el president de Catalunya, que tenen milions de persones que estan esperant que ells dos, que tenen la responsabilitat, busquin propostes, escolti, que seguin, que parlin de tot, que és la proposta que els socialistes fem des de fa molt temps. I és la proposta que ni el senyor Mas ni el senyor Rajoy escolten. Ah... Uh... Per parlar, de, per parlar de què? Per parlar de reformar la Constitució, eh, senyor Navarro? Vam, tot, tothom va poder, va poder escoltar el, els discursos del Frido Perro Balcaba en, en el debat del, del, del dia 8. Per reformar la Constitució, com? Doncs per reformar la Constitució, vostè m'està pre preguntant pel model que hauria... per, per la nova Constitució, en definitiva. Eh, és una Constitució que té 35 anys. És la norma de convivència que ens vam dotar tots plegats i que ho vam votar en referèndum i que s'ha d'actualitzar. Què vol dir, això? En el tema territorial. És veritat que l'estat de les autonomies està esgotat com a model. Anem a buscar solucions amb això. Anem a veure com Catalunya pot estar millor dins d'aquesta Espanya federal. Com es pot reconèixer la singularitat de Catalunya, un millor finançament, un Senat que realment representi els territoris, i com realment hi, ha, hi pot haver competències a les que no hi hagi una, diguem-ne, una agressió per part de l'Estat. Abans parlaven vostès de la llei verd, que és una llei que és un exemple que per part del Partit Popular enveixen competències, en aquest cas, de Catalunya i de les comunitats autònomes en general. Anem a fer una Constitució que digui això, però anem a fer una Constitució que aprofundeixi amb la democràcia, que millori els drets dels ciutadans i les ciutadanes, però bastant, blindi... vostès proposen una, una reforma profunda de la Constitució. És a dir, això vol dir amb dissolució una... de les Corts, amb, noves eleccions... Nosaltres proposem una reforma amb tots aquests punts i, com li deia ara, que reconegui nous drets als ciutadans, el dret a accedir a una educació, el dret a accedir a la sanitat, als serveis socials, etc. A l'actual Constitució això no està absolutament definit. Volem una Constitució que defineixi una, un millor funcionament de l'administració, una reforma de l'administració pública. I per fer això, ens hem de seure tots, sense prejudicis, i parlar de tot, com ho van fer a la transició. Escolti, si sortien d'una dictadura i van arribar a una democràcia i a unes llibertats i van arribar a un estat descentralitzat, ara aquest repte torna a estar sobre la taula i aquest repte és, eh, si us plau, posin una taula on tots plegats puguem fer les nostres propostes. Jo vull fer la meva, que crec que és la millor, però estic disposat a discutir-la amb altres partits polítics. Aquesta seva, que vostè creu que és, és la millor, vam, vam poder escoltar ahir a, a, Herrero de Minyón, dient que, que la proposta del PSOE és difícil, és complicada i que, a més a més, podria fer caure en errors del passat, per exemple, de reeditar el cafè per tothom. I ell era partidari de, de tractar el cas català, diguem-li així, d'una manera aïllada. Vostè creu que la reforma del PSOE podria tornar a ser un cafè per tothom i, per tant, eh, convertir els temes eh, singulars en, en, en identitaris? És a dir, en, en, en que tothom volgués el mateix tractament que Catalunya? El senyor Herrera de Minyon, jo n'he parlat. De fet, ell va col·laborar amb la Constitució que tenim. Devia de ser més complicat i més difícil i jo conec exactament què diu el senyor Rivera Minyón, i diu efectivament això, escolti, el que s'ha d'establir és una singularitat dins de la Constitució per Catalunya. És una fórmula, és una fórmula, però insisteixo, cal el marc per debatre aquesta fórmula. Però jo li dic... És una fórmula nosaltres... que el PSOE eh, hi donaria suport? Nosaltres preferim la reforma a la Constitució, perquè, com li ja he dit abans, el que cal amb la nova Constitució no és només abordar i solucionar el tema de la relació entre Catalunya i el conjunt d'Espanya. Hi ha altres qüestions pendents. Per tant, si ens posem a reformar la Constitució, escolti, millor que ho fem tot junt. Ara, insisteixo, la reforma de la Constitució que proposem des del PSC i que el PSOE, eh, doncs, eh, amb el que vam discutir, el ho va dir en el debat, eh, després de llargues discussions, la reforma aquesta sí que diu parla de la singularitat de Catalunya. De totes les comunitats autònomes. I parla... No, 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 parla de la singularitat la aquí, de Catalunya, eh? efectivament, i parla de drets històrics, i parla de totes aquestes qüestions. No, no diu la paraula Catalunya, senyora Barro. Vostè té el resum. Sí, clar. I jo li estic parlant de... del document no. del document de reforma de la Constitució. La pròxima vegada la del perquè, el porti el document sencer. Escolti'm, això, això sembla, això sembla un, un, no, no, un conte. no, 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 li dic molt seriosament. Hi ha un document molt treballat per part de moltes persones expertes constitucionalistes. I aquest document diu tot això. Per tant, això és un resum, evidentment, que es va entregar pels mitjans de comunicació, però el document existeix, està aprovat i signat, i diu tot això. Uh, senyor Navarro, um, sense el PP això no es pot fer i el PP ara mateix ni, ni, ni hi és ni se l'espera per una reforma constitucional, si en tenim en compte, per exemple, les declaracions de la seva secretària general. Com pensen que es tira això endavant sense dir... el suport de l'altre partit majoritari? Li he de dir molt sincerament que a mi el senyor Rajoy em va, em va decepcionar. i esperava que en el debat del Congrés de l'altre dia esperava que hi hagués doncs, més capacitat de que una i altra part volgués aportar propostes en aquest diàleg. I per una part vaig veure que deien que bueno, nosaltres portem una proposta aquí al Congrés dels Diputats, si vostès no ens fan cas, és igual, ho farem de totes maneres. I per part del senyor Rajoy, eh, dient que eh, això no es pot fer, eh, va parlar més un jurista que un polític de talla, per tant, jo no sóc eh, molt optimista esperant del senyor Rajoy això. Ara continuaré insistint. No en tingui cap dubte, continuaré insistint. I si el senyor Rajoy no ens serveix per reformar aquesta Constitució, el que haurem de fer és canviar-lo. Hi ha unes eleccions l'any que ve, els ciutadans de Catalunya, els ciutadans del conjunt d'Espanya, hauran de saber que l'actual president no serveix per abordar aquestes reformes tan profundes que necessita el país. Um, ahir, de l'aquesta conversa entre passadissos dels senyors Duran i, Rubalcaba, sembla ser que una de les coses amb la que van coincidir és, que és amb el tema del temps, que, que, que el, que el temps s'acaba per, per, per forçar aquest diàleg. Mm. Una reforma constitucional com la que vostè, com la que vostè defensa eh, és obvi que comporta molt temps. Catalunya pot, pot esperar aquest temps, estem parlant segurament de fer-ho en una propera legislatura, He dir, perquè sembla que el rellotge aquí va molt més ràpid que tot això, senyora Barro. La, la Constitució es va fer en un any, des de les eleccions al el 77 fins al, al, al referèndum del 78, es va fer una Constitució nova, partint d'una dictadura. Per tant, amb un any van fer una nova constitució, que com li deia abans, garantia una democràcia, unes llibertats i un estat de les autonomies. Eh, fer una constitució es pot fer en el temps en el que tots plegats ens posem d'acord. Catalunya pot esperar o no? Eh, el qui no poden esperar a Catalunya són els aturats, són les persones que fa un mes van fer un ple amb eh... Però és que ja qui diu que... No. que és al revés, com és a dir que justament cosa... aquests aturats com que no poden esperar la via d'intentar Uh, un camí propi és el que us no, dic. dic perquè els arguments... Això... No, dic perquè depèn de qui s'asseu no, no, no. aquí, això... doncs és una Mira, cosa una altra. Li, li, diré, li diré clarament, això és un insult als aturats. A dir, el que vam escoltar en el ple de la pobresa, per part del president de la Generalitat de Catalunya, dient que si tinguéssim estructures d'estat, doncs hi hauria menys aturats, no hi havia problema. Això és un insult i un enganya a la gent. La Generalitat de Catalunya té molts instruments per lluitar contra la pobresa. I nosaltres li vam proposar, alguns, la renda mínima d'inserció, el tema de les beques de menjador, etc. El pressupost de la Generalitat de Catalunya, amb una petita part d'aquest pressupost, es pot eh, evitar el sofriment, el patiment de moltíssimes persones. O sigui, que no ens vinguin amb aquest cuento una vegada més. El tema de la relació de Catalunya amb la resta d'Espanya s'ha de solucionar, s'ha de millorar, sí. Però el tema de les polítiques socials, el tema de creixement econòmic, el tema de les polítiques a favor de la indústria, això es pot abordar amb consulta, sense consulta, amb independència, sense independència, amb federalisme, sense federalisme. Però és el que avui, avui, no demà ni demà passat ni l'any que ve, avui necessiten centenars de milers de catalans. I els socialistes estarem per això. Vam signar fa molt poc un acord amb el president Mas, i no ens diguin que estem permanentment a l'oposició, un acord que parlava de reindustrialització del país, un acord que parlava de que els joves que han anat a l'estranger a treballar tornin a Catalunya i puguem aprofitar aquesta riquesa aquesta riquesa d'aquests joves, des del punt de vista del coneixement, però també des del punt de vista de que els nostres joves tornin a estar a prop de casa i tinguin oportunitats. Aquesta és a la Catalunya a la que li hem de donar respostes avui, no demà. Si pel que fos s'obrís espai a aquesta possible reforma constitucional, no amb una reforma profunda, sinó via aquesta possible disposició addicional que va dir el senyor Duran, via aquesta mutació constitucional, al el, el, el PSC s'hi posaria al costat? Nosaltres, insisteixo, el nostre objectiu ara és que hi hagi a la taula per debatre tot això. Perquè li torno a dir que em sembla increïble que amb aquestes fórmules, totes elles respectables, Escolta, si nosaltres respectem... La independència, la mutació aquesta constitucional, que és una... Veu és una... no, que és el terme jurídic, és eh? El terme... Es diu així. Val, doncs és una mutació... Jo, que vinc de formació de, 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 com a biòleg, això de ah. les mutacions... Eh, de fet, les mutacions són les que eh, garanteixen l'evolució. Però vaja, la mutació, la disposició addicional catalana, la reforma de la Constitució, la consulta, tot això, tot això... Mirem a veure on ho podem parlar, i quan ho podrem parlar, jo crec que ens hem de respectar tots igual que jo respecto les altres propostes, els altres que respectin també les nostres. Però l'espai, l'espai és fonamental per parlar d'això. I avui, insisteixo, no existeix no aquest espai. Hi ha dos responsables, el senyor Rajoy i el senyor Mas, de que aquest espai no existeixi. Vostè creu que aquestes alçades, amb el mandat parlamentari que tenen aquests partits, amb un suport social i civil que és transversal i que, i que a més a més, està reformat amb les enquestes, es pot renunciar a celebrar una consulta? Nosaltres ho hem dit per activa, per passiva, en tots els idiomes coneguts i alguns eh, fins i tot eh, desconeguts. Nosaltres estem a favor que els ciutadans de Catalunya puguin ser consultats sobre la relació entre Catalunya i la resta d'Espanya. Però els hi tornem a dir a ja, tots plegats. I el senyor Alex Salmon, primer ministre d'Escòcia, ens ho va dir. Primer diàleg, després negociació i finalment acord. I al setembre votaran a Escòcia. El que no es pot fer és començar tot el procediment a l'inrevés. Per fer què? Doncs per anar de fracàs en fracàs. L'altre dia al Congrés dels Diputats, i no li dic amb satisfacció, li dic més aviat amb, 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 amb decepció, al Congrés dels Diputats vam viure un altre fracàs. Un altre fracàs que suma el fracàs del senyor Mas quan van a negociar el pacte fiscal amb el senyor Rajoy. Ha sigut un fracàs, un altre fracàs les polítiques socials, un altre fracàs les polítiques econòmiques, un altre fracàs el de, uh, del Congrés, el debat del Congrés l'altre dia. Vostè creu que els catalans ens podem permetre més fracassos? No ens podem permetre més fracassos. Per tant, fem les coses bé. Comencem a crear els marcs de debat, de diàleg, per intentar arribar a acords. Si els presidents que avui estan al cap de man dels nostres països, el de Catalunya i el d'Espanya, no serveixen, potser caldrà pensar en altres presidents. Però jo, com que estic pensant en aquests catalans... Vostè creu que el president catalanes... Mas no, no, no té suport com a líder de president de Catalunya en aquests moments? Jo l'únic que sé és que el president Mas va convocar unes eleccions esperant treure 70 diputats i en va treure 50, en va perdre 12. Per tant, el suport, que és el suport electoral, eh, li, se li va reduir, i ara vostè em dirà si els socialistes també, però nosaltres no vam convocar unes eleccions per treure una, una majoria extraordinària, com deia el senyor Mas. El president Mas el que ha de fer és afrontar els problemes del país. El de la relació de Catalunya amb Espanya, evidentment, però també els problemes del dia a dia. Escolti'm, uh, eh, senyor, senyor Navarro, uh, eh, i per tancar el tema del dimarts, uh, eh, el dimarts no es votava un referèndum d'autodeterminació, el senyor Rubalcaba més va dir que ell no estava a favor de, de l'autodeterminació, no estava a favor de la independència, es tramitava la petició de fer una consulta no vinculant, si s'hagués admès a tràmit, si podien fer totes les esmenes possibles, i vam sentir dels diputats catalans dient que estaven disposats a negociar-ho tot, la pregunta, la data, el que hagués fet falta, vostès en el seu programa porten el dret a decidir, li faig una pregunta molt, molt sincera. Eh? Vostè continua pensant que els ciutadans i bona part del seu electorat entenen que vostès eh, votessin que no el dimarts al Congrés? Efectivament, perquè nosaltres el que no volem és entrar en un joc que és el joc de la confrontació i del fracàs. Cull dir, això hauria d'haver sigut el final d'un camí, el final d'un procés en el qual s'hagués arribat a un acord. Torno a recordar, a Escòcia ho vam fer justament a l'inrevés. Les forces polítiques que anaven a defensar aquest, aquesta, Uh, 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 delegació de competències per poder celebrar una consulta, ja sabien el que es trobarien al el Congrés dels Diputats. I per què hi van anar en qualsevol cas? Per tornar a fracassar? Per augmentar la, uh, la via de la confrontació? No. Si, si volem una consulta, les coses s'han de fer bé. I el que estem veient dia rere dia és que les coses fan malament. I jo crec, sincerament, li he de dir, jo crec que es fan malament pensant en que eh, tot, tot això pot tenir un rèdit electoral. En aquest moment, Catalunya i els ciutadans de Catalunya s'estan utilitzant com a arma electoral. El Partit Popular ja li va bé aquesta confrontació, que no ho veu. Ells pensen que poden treure rèdit electoral, ara que venen unes eleccions europees complicades per ells, i sobretot amb aquest candidat que han triat, el senyor Arias Caniete, eh, que venen unes eleccions europees i es volen embolicar amb la bandera espanyola per a veure si treuen vots i veure si el PSOE no els hi guanya i els partits sobiranistes doncs, veuen que augmentant la confrontació, augmentant la tensió, potser també poden en aquestes eleccions treure rèdits electorals. Vol dir, no hem de pensar en eleccions, amb hem de pensar en solucionar els problemes, que és el que vam proposar els socialistes al Parlament de Catalunya i el que vam proposar al Congrés dels Diputats. El senyor Rubacab ho va dir d'una manera molt clara. Cal saber, cal entendre, cal assumir que hi ha un problema de relació entre Catalunya i Espanya. Senyor Navarro, comparteixo amb vostè, diguéssim, una mica en directe i també amb els espectadors, una entrevista que el president Mas ha concedit al diari francès Le Figaro, eh, en què, i el titular que, que ha fet aquest diari, és que eh, l'opció del president seria transformar les eleccions catalanes en un referèndum. Confessa Mas que les eleccions plebiscitàries no són, són l'última opció, però la més probable, vist el que va passar dimarts passat al Congrés dels Diputats, i per tant pronostica com a escenari més probable que en un futur proper es transformarà transformi les eleccions autonòmiques en plebiscitàries, per bé que recorda aquesta opció encara té temps fins al novembre del 2016, quan s'acaba la legislatura. Uh, creu que és l'opció més factible per consultar el poble de Catalunya, finalment, les eleccions? Jo li demano al senyor Mas que governi. Jo li demano al senyor Mas que treballi perquè Catalunya pugui tenir una millor relació, no només amb el conjunt d'Espanya, sinó amb tota Europa. Jo li demano al senyor Mas que ens expliqui com ho farà d'on traurà els 3.000 milions d'euros de retallades que va acordar en el pressupost conjuntament amb el senyor Junqueras, d'on te'ls traurà de la vida quotidiana dels catalans? Que convoqui eleccions quan toqui, però que governi. Que governi pensant en els catalans i en les catalanes. Que a Catalunya no hi ha només un tema, que són les eleccions plebiscitàries, la consulta, la independència, etc. No hi ha només un tema. S'ha d'abordar, però no hi ha només un tema torno a recordar, hi ha ja, el tema del patiment de la gent, de les oportunitats... Senyor Navarro, vull, vull joves... per no reiterar-nos, que ens acaben els minuts. Com aniria el PSC a aquestes eleccions plebiscitàries, si és que n'hi ha? Amb quin programa es presentaria? Amb un programa alternatiu a l'actual govern. Amb un programa que pensés amb els joves, amb les dones... Amb un programa que pensés I, que sobre, Catalunya... I sobre la qüestió catalana? Que... no, no, ara, li, ara sí. és. Un programa que pensés que Catalunya ha d'estar en millors condicions dins una Espanya federal. Amb aquest programa aniria el Partit Socialista a aquestes eleccions. I aquestes eleccions europees, el Partit Socialista anirà un programa molt clar, amb un programa que dirà que hi ha una, una, altra Europa possible. Perquè jo li recordo una cosa. El primer president que va eh, comprar o que va assumir la tesi de les retallades, de disminuir el dèficit públic, etc., va ser el president Mas, amb els seus pressupostos de retallades amb el Partit Popular. I el segon president va ser el president Rajoy. I aquesta Europa a mi no m'interessa. Tant... A mi m'interessa l'Europa del creixement econòmic i de la creació d'oportunitats i la creació de llocs de treball. Sobre l'encaix polític o sobre el futur polític, hi aniria amb una proposta de reforma de la Constitució? És la proposta que nosaltres estem dient, una proposta de reforma de la Constitució d'un model federal. I una proposta de diàleg perquè si els catalans i les catalanes volen ser consultats sobre la seva relació entre Catalunya i la resta d'Espanya, que ho puguin ser a través d'una consulta legal i acordada. El senyor Pere Navarro seria el candidat d'aquestes properes eleccions? Vostè sap que nosaltres, al l'intervés d'altres partits, nosaltres fem processos de primàries, de primàries obertes. I els nostres candidats i candidates surten d'aquests processos. Per tant, jo li puc expressar la meva voluntat de ser candidat a les properes eleccions del Parlament de Catalunya, però hauran de decidir-ho no només els militants del partit, sinó la ciutadania en general que comparteixi els nostres valors i les nostres, eh, els nostres projectes polítics. Acaben de fer vostès la primera experiència en primàries obertes per triar justament l'alcaldable a la ciutat de Barcelona. Després d'aquesta experiència, i, i si seran de fer algunes d'una manera més o menys immediata per triar un candidat a la Generalitat, senyor Navarro, què, què hauria de canviar? Quina, quines conclusions, quines, quines lliçons n'han tret? Nosaltres eh, vam fer aquest procés i, evidentment, corriem riscos. Però jo crec que eren molt millor els beneficis que els riscos i hem donat la hem fet la demostració de que el PCC, de fet, no ens podem comparar amb cap altre partit perquè cap altre partit ho ha fet. Que el PCC ha fet un gran esforç per fer aquestes primàries obertes amb cinc candidats i candidates i hem assistit a debats, hem assistit doncs a la preocupació que hi ha per l'actual gestió de la ciutat de Barcelona per part del local del Sr. Tries, per aquesta preocupació i hem assistit amb cinc propostes diferents, amb matisos, sobre l'alternativa que els socialistes volem donar a aquesta ciutat de Barcelona. Per tant, m'ha semblat, m'ha semblat, estic segur, que ha sigut un procés, un procés que ha sigut un, una experiència que ha sigut positiva, no només pel PSC, sinó també per la ciutat Res a de millorar, senyor Navarro? Segurament s'hauran de millorar coses, evidentment. Abans li deia, és una experiència primera. Com que no podíem veure quin altre partit ho havia fet i de quina manera ho havia fet, escolti, nosaltres anem obrint camí. I quan un va obrint camí, evidentment hi ha qüestions que les haurà de discutir la comissió de reglaments, etc. Hi ha qüestions que s'han de millorar. Però jo, insisteixo, torno a posar en valor totes aquelles milers de persones que van dir jo comparteixo els valors dels socialistes, jo vull una altra Barcelona i vull que el meu candidat o la meva candidata sigui aquesta persona. I en aquest cas, el senyor Jaume Collboni, doncs, evidentment, té una autoritat que no té cap altre candidat de cap altre partit. El senyor Jaume Collboni serà el nou líder del PSC justament a la ciutat de Barcelona i vam saber que Carles Martí, eh, secretari de la Federació, dimitia. Eh, podria quedar en mans del senyor Collboni? Això és el que haurà de veure la Federació de Barcelona. Sé que ara ha estat parlant, jo he parlat amb el senyor Carles Martí, he parlat amb el senyor Jaume Collboni, i l'acord al que es va arribar fins i tot abans de, les, de, de, de saber el resultat de les primàries és que en Carles Martí el que volia és que la Federació de Barcelona evidentment estigués al servei de la persona que sortís com a guanyador d'aquestes primàries. Ell ha donat un pas enrere, pensa que la direcció de la Federació de Barcelona ha d'estar en mans del senyor Collboni o de la persona que el Collboni cregui que pot aportar aquesta, aquesta força de canvi, de transformació de la ciutat de Barcelona. En qualsevol cas, haurem de veure d'aquí al Congrés de la Federació de Barcelona com eh, s'administra tot això. Però insisteixo, el senyor Carles Martí és una persona que ha estat i continua a treballar evidentment, una persona d'absoluta confiança, no només del partit, sinó meva personal. Eh, evidentment, jo crec que ha fet el que havia de fer i el senyor Jaume Collboni doncs, el, el que vol és aquest espai per representar el socialisme barceloní i més enllà del socialisme a de Barcelona. Abans vostè parlava de Barcelona Wall, que per cert, avui hem explicat que s'endarrereix dues setmanes el tràmit parlamentari perquè Iniciativa i la CUP l'han portat al Consell de Garanties Estatutàries, aquest acord, creuen que va contra l'interès general. Junqueras també ja ha dit que és un mal acord. Ara mateix hi ha en tràmit eh, dues ponències molt importants també d'aquestes, de, de país, per entendre'ns, eh? La llei de consultes i la llei electoral. Són dues lleis a les quals el PSC eh, voldria donar suport al costat del, del partit majoritari de Convergència Lència: Permmetim que li digui li facci un punt. En Barcelona no es pot fer demagogia. no es pot fer de demagogia. Nosaltres, a nosaltres no ens agradava aquest projecte. Però quan el gust està disposat a invertir gairebé 5.000 milions d'euros en un territori tan castigat per laatur, el mínim que hem de fer és escoltar-lo, intentar millorar aquest projecte i posar-li condicions perquè aquest projecte tingui una vessant social, una vessant de control dels capitals que es belluguen allà, una protecció pels menors, que hi hagi una capacitat d'invertir, etc etc. I els socialistes hi vam posar totes aquestes condicions en aquest projecte. Per tant, segur que els ciutadans i les ciutadanes, no només al Camp de Tarragona, sinó del conjunt de Catalunya, ens agrairan que hàgim donat suport a una oportunitat per milers de persones. Segon, llei electoral i llei de transparència. Evidentment, nosaltres disposats... Llei consultes la llei de consultes. però la llei de consultes el que els socialistes hem dit sempre, obi, si és una llei de participació ciutadana, nosaltres estem a favor de la participació ciutadana. El que sempre hem avisat és que aquesta llei no es pot fer servir pel que no està a Eh, perquè perquè no està feta la llei, per fer la per fer la consulta. Per les competències... Exacte, per fer la consulta. La consulta s'ha de fer amb les condicions que li he dit abans, que és les úniques condicions que podem entendre, no només a Catalunya, sinó a Espanya, a tota Europa, a l'Europa del segle XXI, a Escòcia, o, o al Quebec, si vostè vol. Per tant... De... Però el, llei el senyor Mas ja ha dit que serà el marc legal... Llei de consultes. Bueno, haurem de veure com és aquesta llei, encara no la coneixem. De fet, està el mes de novembre. Ens agradaria veure quin desenvolupament té aquesta llei i per què està aturada. Segons, vostè em parlava de la llei electoral Clar, i de la llei sí. de transparència. La llei electoral. Els socialistes disposats a donar suport a una llei electoral, però que realment sigui un canvi. Sigui una llei electoral que permeti que tothom pugui votar el seu diputat o la seva diputada en el seu districte, que la gent sàpia a qui el representa en el Parlament de Catalunya i que li pugui demanar comptes. Això és el que ens demana la ciutadania. Transparència, proximitat, eh, eh, participació. Portant, si aquesta llei electoral no és un petit retoc i recull aquesta capacitat de poder acostar l'elector a l'elegit, nosaltres, disposats a parlar, disposats a fer propostes i disposats a col·laborar en l'aprovació d'aquesta llei. I amb la llei de la transparència li dic exactament el mateix. Els ciutadans ens demanen més transparència, L'altra dia ens ho demanava el síndic de Greus, és al Parlament de Catalunya, l'accés a dades de l'administració, no podem estar a la cua d'Europa pel que fa a la possibilitat que els ciutadans puguin accedir a les dades a la informació del que està eh, gestionant l'administració en aquest cas la Generalitat de Catalunya. Per tant, Llei de Transparència, nosaltres evidentment compromesos amb major transparència en què els ciutadans puguin assumir, puguin a eh, eh, puguin accedir, perdó, a les dades doncs, de la, dels governs, no només de la Generalitat, sinó també dels municipis i d'altres administracions. Si em respon curt, ens dona temps. Si no, la seva gent ens renyarà molt. Uh, senyor Fabián Moedano ha estat uh, finalment expulsat dels càrrecs uh, orgànics de direcció del partit i queda pendent la situació de Joan Ignasi Helena, de Marina Geli i de Núria, i de Núria Ventura. Fins quan es mantindrà aquesta situació uh, amb, amb aquestes persones? Jo torno a dir, el, el Partit dels Socialistes de Catalunya, té una comissió, que és la Comissió de Garanties, que només dona, eh, dona comptes al Congrés al partit. I aquesta Comissió de Garanties té un funcionament absolutament independent de la Comissió Executiva. Jo, jo no tinc la resolució sobre el senyor Moedano. Jo l'únic que li puc dir és que respecto els temps de la Comissió de Garanties i respecto les resolucions de la Comissió de Garanties. Només li puc dir això. Ni influeixo, ni vull influir, ni vull opinar sobre les resolucions d'aquesta comissió ons ho deixem aquí. Senyora Barra, moltes gràcies per venir els matins. i fins un altre. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. són les nou